Aquest projecte de social housing és una col·laboració público-privada ubicada en sòl municipal de l'Ajuntament de Calafell. Es tracta de la promoció, construcció i gestió de 110 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer assequible, on Construccions Rubau està realitzant l'execució de l'obra. La gestió del projecte es du a terme des del Departament de Concessions de Rubau, a través de l'empresa Llogaralia Calafell, que s'encarregarà de la conservació, gestió i explotació dels dos blocs de vivendes durant tota la vigència del dret de superfície. Actualment estem treballant en l'envolvent de l'edifici, amb la instal·lació dels prefabricats dels fronts de terrasses, amb la instal·lació del sàter de façana i la impermeabilització de les cobertes. En els interiors estem realitzant feines d'instal·lacions i hem iniciat les feines de paviments i enrajolats a les primeres vivendes. El projecte ja ha superat el 50% de certificació i avança a molt bon ritme, amb un mes d'anticipació respecte al calendari previst. Aquest èxit és possible gràcies a la bona coordinació i cooperació de tots els implicats en la construcció. Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Calafell, aquest projecte permetrà a més de 300 persones accedir a una vivenda de qualitat a preu assequible. És per al Grup Rubau un orgull contribuir a millorar la qualitat de vida de les persones i reafirmar el nostre compromís social.